Neteja el teu negoci. El que no té nom no existeix, almenys no per al mercat. El teu negoci no és una excepció. De fet, els experts en naming, així s'anomena aquest treball de donar noms a les empreses i marques, consideren que el nom transmet la primera vivència positiva al client. Per això, dona a la teva botiga un nom original, potent, evocador, notori i coherent. Un nom que compleixi el triple objectiu d'atraure, diferenciar i recordar. I, per suposat, un nom que, en aquest món saturat de marques, es pugui registrar. Amb què interactua aquí? Doncs tot, no? Els noms, des del propi nom de l'espai, la identitat corporativa, l'espai i la comunicació. Hi ha altres valors que no estan aquí. Bueno, a partir d'aquí, a la recerca d'un nom, que és un tema sempre molt complicat, bueno, doncs, com es tenia que dir aquest espai? Sunca, per què? Perquè, diguem-ne, en el projecte havíem parlat de que el que es tractava era de gaudir del temps lliure, que intentava donar un espai de gaudi, que no fos únicament de compra, que a través de la compra d'alimentació poguessin trobar alguns valors. Un cop arribes aquí, les llistes de noms poden ser interminables, però el client diu, jo no sé si m'agrada més o m'agrada menys, a mi tampoc sé si m'agrada Sunca o deixa d'agradar. Jo que sí que trobo és coherent, és coherent. No, pots posar el que vulguis, però aquest quadre, si funciona, és coherent. Si I dóna-li una identitat gràfica. Més enllà del nom i del logotip, ha d'expressar els valors de la teva botiga amb tots els punts de contacte amb el client. Targetes, fullets, factures, bosses, envasos i packaging, senyalitzacions, tant a l'interior com a l'exterior de la botiga. És la primera feina que s'ha de fer, és a dir, primer fer la imatge del que és l'empresa i a partir d'aquí llavors traiem la marca amb tota una sèrie de connotacions que després veurem. Quan es crea una identitat gràfica, no està feta gratuïtament, és a dir, no és allò perquè tinguis un ordinador i sàpigues fer-lo anar, doncs escolta, doncs vinga, amb una tipografia més o menys maca, doncs ens queda bé el nom. No, hi ha tota una cosa, hi ha tot un simbolisme a dintre, etc. El tema dels colors, el primer que vam triar quan vam començar a treballar junts va ser lògicament el color. Els colors que els hi vaig plantejar eren, lògicament, els colors del mar, és a dir, ells són tota la seva vida